1997, Els Pirates, va ser el musical de la dècada protagonitzat pel desaparegut Carles Sabater. Quan es va estrenar, feia més de 20 anys que la companyia de Goll de Gom omplia teatres d'arreu del país amb musicals que han acompanyat diverses generacions de catalans, com amb aquest, Maricel, d'Àngel Guimerà, dut a l'escenari en ocasions diferents, com aquell 1988. I justament va ser la dècada prodigiosa, amb Mikado o Nit de Sant Joan. Per mi, de Goll de Gom és el principi de la meva carrera i vaig ser-hi 4 anys, per tant vaig aprendre-ho tot. Sempre he buscat l'última estrella. És un orgull, formar part amb una companyia que porta 40 anys és un orgull, clar. A més perquè jo em sento jove, no? Em sento que estic començant, de fet. Moltes felicitats. Els 40 anys d'història de Goll de Gom s'han celebrat amb aquesta festa popular oberta al públic, davant el pavelló Mies van der Rohe, envoltats d'actors, productors, músics i gent del món de la cultura. I és, bum, a terra, i és mi fa, bua, bua, i jo, glu, glu, whisky, i tu, smuac. Diem que fem teatre per majories selectes, per un públic que realment durant molts anys estava allunyat dels escenaris, que tornés, i de fet hem aconseguit que molts espectacles, doncs l'últim Maricel, van venir més de 300.000 persones, amb la qual una mica és la voluntat de fer coses de qualitat però que arribin al gran públic, no? I precisament Maricel tornarà després de l'estiu i ho farà amb una fornada de joves actors. Busquem sang nova, però clar, com sigui, no? Perquè és la manera d'aquest contagiant energia i força. Home, nosaltres estem molt forts, però nois i noies de 22, 24 i 25 és un contagi de vida que ens va molt bé. Tanqueu ben fort el puny. El concert a piano del 40è aniversari ha repassat una selecció de les cançons més emblemàtiques dels musicals de la companyia amb els seus protagonistes originals. L'amor no és sec, l'amor és borni. L'amor no és sec, l'amor és borni. Amb un ull diu que sí, amb l'altre diu que no. L'amor no és sec, l'amor no és sec, l'amor no és sec.